Gaudeix dels nostres esmorzars de Forquilla, els menús gastronòmics diaris i de cap de setmana i celebra aniversaris, comunions o reunions familiars. Obert tots els dies de l'any. Restaurant Sol Ric. Informació i reserves al 977 23 20 32 o a www.restaurantsolric.com. Què tal, com esteu? Benvinguts al Finet i pel mig. Ja ho sabeu, és el programa que repassa l'actualitat castellera a TAC12, la televisió pública del Camp de Tarragona. Primer programa del mes de setembre. Això vol dir que venim de Sant Fèlix. I tenim molta feina al programa. Aina Mallol, benvinguda. Massa feina, Carles. No hi ha per més. Jo començaria el lío. O sigui, anem al lío. Anem al lío. El castell de la jornada és aquest. Quatre de nou sense porra de la Colla Vella, carregat. Ja ho veureu, es col·loquen els dosos, traspassa l'enxaneta i just a la sortida el castell es trenca. Però es trenca d'una manera espectacular, jo diria. Surt escopit un dels terços. Aquest precisament que tenim a escena nostra, el que veiem en pantalla, surt directament escopit i fa que el castell es trenqui. Però és el primer de l'any. 4 de 9 sense folre carregat. Colla Vella és el castell de la jornada. Hem de buscar també la declaració de la jornada. En aquest cas també és d'un cap de colla present a la Diada de Sant Fèlix, Toni Bach. Som una colla que també saps que ens agrada molt la rivalitat. Sempre, quan ens ha anat bé i quan no, hem valorat els tres castells i Pilar. I avui, doncs, valorant tres castells i Pilar, hem aconseguit el que no vam aconseguir l'any passat. És de les coses que ens va doldre més que perdre el concurs. I avui podem tornar a sortir de plaça amb la millor actuació, cosa doncs, que els castells de Vilafranca segur que ho celebrarem fins a altes hores de la nit. I ens queda, com sempre, en començar el Finet i pel mig, la imatge de la jornada, que és aquesta eina. Un castell no solit, però ens va deixar la pell tan de gallina i som tan a prop, després ho analitzarem. Però les joves, el segon intent, perquè primer va fer un intent desmuntat molt bo, és tan a prop de fer aquest castell com això. Veieu l'entrada dels dosos i com la canalleta ja estava tirada a dalt i arribant a dalt. I aquest és el moment... A punt de fer les traspasses, el castell es trenca. Doncs aquesta és la imatge de la jornada que sempre repassem també en començar aquest Finet i pel mig. Avui l'Aina ha portat la llibreta. Només us dic això. Comencem a repassar els castells de la jornada. Tot allò més destacat que ens ha deixat Sant Fèlix amb tres convidats avui al programa. Hem canviat l'Aina pel Marc Escoda, membre de la tècnica de la Colla Vella dels Xiquets de Valls. Benvingut, Marc. Moltes gràcies. Hem de repassar Sant Fèlix, de la Colla Vella. Molt bé, perfecte. Ho farem amb l'Aina, que s'ha portat la llibreta. Et va bé? Perfecte, em va perfecte. Aina Mallol, que s'ha portat la llibreta, comencem a repassar els castells de la Colla Vella dels Xiquets de Valls de la Dia de Sant Fèlix 2019. Doncs som-hi, va, que tenim moltes coses per explicar. Què fa la Colla Vella? La Colla Vella comença atacant... aquest castell, el 4 de 9 sense folre. Un castell que no sé si condicionat pels dos peus que tenen de limitació. Sant Fèlix no puja segurament amb la millor mida. Ja ho veieu que hi ha molta feina a tots els pisos, s'estira i s'acaba trencant per aquest pis de terços. Mireu com surt escopit, disparat pràcticament, el Manel Urbano d'aquest pis de terços. Tot i que el castell ja començava a treballar-se, més del que ens tenen acostumats un castell com aquest. Remunten amb un castellàs que ja els hi hem vist, com és el 2 de 8 sense folre. Segurament, no sé si el més treballat, però déu-n'hi-do la d'ofici que van haver de posar en aquest castell pel resoldre'l i descarregar-lo. Perquè, clar, ens tenien acostumat a una estampa perfecta i aquest el van treballar. Després d'un intent desmuntat, perquè l'estructura no estava del tot bé, i tornen amb el 5 de 9 en folre. És el que té tenir recursos. La Colla Vella, tot i els canvis forçats, va fer el 5 de 9. I acaben podent fer, perquè els hi faltava una de les peces del pilar, el pilar de 6. És el que té tenir molts recursos i ser capaços d'acabar una actuació
fent grans castells. Això és el que va fer la Colla Vella per Sant Fèlix. Marc, del 0 al 10, nivell de satisfacció. 0, gens contents, 10, extremadament contents. Jo diria un 7 o un 8, com a molt. Com a molt. Un 7 o un 8, com a molt. Això és molt exigent, eh? Molt, molt. Però és que si no ens exigim ara, no sé quan ho farem. Marc, per què la Vella surt de 4 a 9 sense folre? Uah, és una pregunta molt bona. Al final, perquè sabíem que volíem sortir d'un dels castells nets i sabíem que l'objectiu principal de la diada era el 4 de 9. I aquest va ser el motiu pel qual vam sortir de 4 de 9. L'Aina deia, si haguéssim pogut desmuntar un altre peu i l'haguéssim pogut tirar amunt, potser hagués tingut més garanties. Pot ser, més que res, perquè estem acostumats a fer-lo el tercer peu. I a més també vaig veure pel Twitter... Esteu acostumats a fer-lo al tercer peu? Sí, sempre, sempre. No ho recordava això jo. Sempre, i realment segurament l'hauríem baixat i l'hauríem tornat a pujar si haguéssim tingut una tercera oportunitat. I què anaves a dir del Twitter? Vaig veure el Cugat Comas, sí, que el Twitter deia que potser per castells tan grans això de la limitació de dos peus queda una miqueta curt i estic bastant d'acord. Molt bé. Vale? Escolta'm, 2 de 8 sense folre, segona ronda, el teniu molt dominat. El tenim molt dominat, crec que va ser el més complicat dels 3 que hem fet. També Vilafranca ens exigeix molt més, la concentració ha de ser molt més elevada, la plaça és molt més exigent, però el vam solventar. No va patir excessivament i el vam poder descarregar i ja en portem 3 i contentíssims. El que Marc no vol portar plaça és el 2 de 9 sense manilles. Encara li falta. li falta molt, sobretot la conjunció. Molt. Bueno, molt. L'any passat jo crec que ens va anar de poc i aquest any l'hem estat treballant bastant, però evidentment posar això damunt d'una pinya i damunt d'un folre és complicadíssim. Aleshores ens falta lligar la conjunció sobretot del que és el folre i els terços. Val, una pregunta llavors, si li falta molt, m'espero a Santa Úrsula? Jo seria prudent i diria que sí. Vale, però, no, jo... però no et sé dir res. No, clar, que això ho ha de dir el cap de colla, que és l'Albert. Evidentment. Val, però que li falta encara una mica de treball i per això no va anar per Sant Fèlix, està sí, clar. Sí, està clar, i a part, com a colla tenim altres objectius davant. Abans ens agradaria descarregar el 4 net, poder fer el castell de 10, i això al final tornaria a ser doncs, la cirereta del pastís, al meu entendre. Mm-hmm. Ara que parles dels castells de 10, Per què encara no l'hem vist al castell de Déu de la Vella? A més, l'Albert explicava que l'altre dia vau tenir un ensurt a l'assaig. Què li falta? Què li passa? Bueno, el castell de Déu, tot i que aquest any hem estat treballant més folre i manilles que l'any anterior, és un castell que necessites molt, és molt exigent i has de tenir la gent adequada per poder-lo fer i la quantitat de gent adequada per poder-lo assajar en unes condicions òptimes. Aleshores, no és el mateix que un 2 de 9 o un pilar de 8, és molt més complicat, pesa molt més i aquest és el principal motiu. També realment, com totes les colles en general, ens faltarien uns quants efectius a l'assaig per poder-lo assajar amb més garanties també. Molt bé. Escolta, t'ho he de preguntar. Ara, Albert, si ens estàs mirant, Albert Martínez, cap de colla de Colla Vella, desconnecto un moment. Marc, ara, Diada Nacional... I primer diumenge de festes, Santa Tecla, primer diumenge de festes a Tarragona. Sí. Estan molt juntes perquè veiem moltes coses? O, escolta'm, hi ha castells per les dues diades? Evidentment que hi ha castells per les dues diades, però ja m'entens quan parlo de castells. Jo crec que portem un treball molt bo fet durant tot l'any per poder portar castells bastant diferents els dos dies. És veritat que tenim alguna lesió que arrosseguem de Sant Fèlix i de l'assaig aquest que has dit que vam tenir un problema que ens poden condicionar depenent de quins castells, però sí que és veritat que jo crec que podem oferir diferents castells o una gamma més o menys àmplia. Si no, repetirem els 3 castells els 2 dies seguríssim. Mm-hmm. I el castell de 10 podria arribar ja o no? Hem d'esperar també una miqueta més, fins i tot Mercadal, per recordem-ho, que la Colla Vella estarà al Mercadal a principis d'octubre també. El castell de 10 intentarem que arribi el més aviat possible, però és veritat que ens queden molt pocs assajos, com has dit, està molt junt tot, i jo si hagués dubtat optaria pel Mercadal, apostaria pel Mercadal i més tenint en compte que a Tarragona ens està costant fer els castells de 10. Ja ho vam veure els últims anys que ens costa. És veritat, és veritat. Però bueno, també algun dia s'ha de trencar l'estadística, vull dir. Clar, el que passa és, clar, si és que és passat demà i això gairebé. Sí, sí, una setmana i mitja. Clar, una setmana i mitja, heu d'assajar 2 diades, teniu gràfim al cap de setmana, sí, sí. Però ja arriba una altra vegada això. Exacte, tenim 3 assajos bons. 3 assajos bons. Farem una cosa, li preguntarem també a l'Albert, perquè l'Albert sempre ens explica quins castells veu, com sempre ens ho diu, li preguntarem a l'Albert. Marc, ha estat avui això una entrevista molt picada, ràpid, pim, pam, pum, sí, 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 però volíem analitzar amb vosaltres i quedar-nos amb aquestes sensacions que us deixa aquesta diada de Sant Fèlix. Que tu parles de 7-8
i tinc la sensació de realment exigència de la Colla Vella. Sí, perquè al final hem estat treballant molt per arribar a Sant Fèlix i al final hem arribat on hem arribat i ens hauria agradat arribar més amunt, evidentment. I per tant, doncs, no podem estar contents del tot. Una cosa, quan quadreu baixos de les pinyes, no miris per amunt tu. Si t'agrada, t'agrada que t'enganxi. No, jo m'ho passo molt bé. Però no sé si us vam enganxar nosaltres a vosaltres o vosaltres a nosaltres. Bueno, la va ser mutu, no? Ho vas pensar, no? Ens estan pillant, eh? Bueno, de fet, vaig mirar perquè estava segur que estaríeu per allà dalt mirant. Sí, sí. I el Marc ens va enganxar. Marc, gràcies per estar avui al Finet. Ja t'ho dic, eh? Avui amb aquesta pregunta-resposta molt picada, gairebé format allò de telegrama, però tenien ganes de saber les vostres sensacions. Moltes gràcies, Marc. A vosaltres. El Marc Escoda, membre de la tècnica de la Colla Vella dels Xiquets de Valls. La primera colla que analitzem, Aina. Segona colla que analitzem, els Castellers de Vilafranca en aquesta dia de Sant Fèlix. Doncs sí, uns Castellers de Vilafranca que surten molt satisfets, et diria, d'aquesta diada de Sant Fèlix. Tot i que comencen amb un 3 de 10 que diria pràcticament que ja l'hem vist enguany, perquè detectem pràcticament els mateixos problemes. Segurament comencen una mica més tard del que ens tenien acostumats, però aquest moviment, aquesta falta de control, jo crec que del pis de 15, no? Aquesta sensació una mica d'inseguretat acaba fent que el castell es trenqui. Per on? Per al pis de 15. Coses que ja havíem vist en les anteriors edicions, eh? Que ho veieu, just carregar, amb la sortida de l'enxaneta, el castell es trenca. Els Castellers de Vilafranca eren a Vilafranca, eren a la seva festa major i no renunciarien a res. Surten del castell amb què tenien més confiança, és veritat. I aquí ho veieu, eh? Com s'acaba trencant, eh? Però hi tornen, primer amb un intent desmuntat, sí, que la canalla no veu clar, i després hi van de nou, amb aquest 3 de 9 amb el Pilar. Aquí ho veieu, eh? Com entra el Pilar, se'ls hi va tancar una miqueta per dalt, se'ls hi va fer, jo crec, difícil. Recordem que fa molts anys ja que no tocaven aquesta estructura i que, per tant, tenien ganes de tornar-se a trobar amb ella, i aquest Pilar renovat agafa les regnes, jo diria, del castell i el resolen, finalment, així de bé, eh? Mireu quina sortida més bona, mireu que bé que aguanta el Pilar tot el desgast que havia fet el 3. I el seu objectiu, el seu programa era clar, el 4 de 9 sense folre entrava en el programa que Toni Bach ens havia anunciat abans. El castell no acaba de pujar massa bé, es veu tendre, es desquadra molt ràpid i, finalment, l'acaben tirant avall, jo crec que en una gran decisió. Però què passa? Que els Castellers de Vilafranca tenien un recurs d'aquells que els hi funciona extremadament bé, com és aquesta torre de nou amb pols i manilles. Per tant, no van haver d'afluixar recursos de gamma extra, és a dir, renunciar a fer el gamma extra, i van fer una altra cosa també, no ens enganyem. Van agafar la calculadora i van mirar què els hi calia per sortir victoriosos, com ha dit Toni Bach, d'aquesta diada. I com que amb aquella torre de nou i amb aquest primer pilar de 8 d'aquesta alineació renovada dels Castellers de Vilafranca, tanquen una actuació on els Castellers de Vilafranca ho fan tot allò que pràcticament s'havien proposat, excepció. Com ens ho explicava el Toni Bach a l'acabar l'actuació? Estic molt content perquè avui l'actuació no ha sortit com nosaltres havíem planejat, doncs perquè evidentment volíem descarregar aquest 3-10 i volíem portar el 4 de 9 net, doncs, a plaça, però tots sabem el que és una diada de Sant Fèlix, tu el primer. Són coses que no pots assajar, tenir els rivals al costat amb una actuació, doncs, que es tiren castells molt grans, totes les colles, se'ls hi ha d'agrair. Dels Castellers de Vilafranca i Toni Bach, a la colla jove Xiquets de Tarragona, i Jandro Quesada, que és un dels adjunts al cap de colla, el Gorka Bertran. Jandro, com estàs? Benvingut. Bona tarda, gràcies. Hem de repassar primer l'actuació de Sant Fèlix. Te l'has mirat moltes vegades o no? No, la veritat és que no m'he tornat a mirar. O sigui, sí, castell a castell, però no el que seria el programa sencer. Val. A veure, Aina, entrem. Colla jove Xiquets de Tarragona, com li va anar a Sant Fèlix? Va. Som-hi. El que no es pot negar és que la jove de Tarragona va anar a Sant Fèlix a donar-ho tot. I això s'ha de reconèixer. Ara,
surten de 4 de 9 amb el Pilar. Segurament la rigorositat, l'acceleració de ser primers i començar a l'hora i aquella pressió mental va fer que s'encallessin amb aquest objectiu i que no poguessin ni coronar el castell. L'encallament d'aquest castell el resolen amb un castell que ja tenien, aquest 9 de 8. Un 9 de 8 segurament dels més bonics que els hi hem vist, tot i que bueno, van haver de treballar una miqueta. Però vaja, aquella sincronització a la que ens tenen acostumats, la resolen i molt bé. No renuncien a res. I per què ho diem? Perquè ataquen el 3 de 10 amb polra i manilles. El tronc molt remenat d'inici, molt. I jo crec que prenen una sàvia decisió, no sabem si la canalla o tota la tècnica en general, i baixen el castell. El van haver de lluitar per baixar-lo, però tot i així aconsegueixen no caure. I jo diria que els pilaners es posen la colla a les esquenes i després de fer 3 i 4 de 9 fan el primer pilar de 8 de l'any. Per tant, llums i ombres en una jove de Tarragona que acaba de la millor manera. Doncs, Jandro, tinc la sensació que t'he de preguntar moltes coses i tinc molt de temps, molt poc temps. 1. Nivell de satisfacció, del 0 al 10. 0, gens contents, 10, molt contents de Sant Fèlix, del 0 al 10. De fet, jo ho vaig dir, no?, després de la diada, que de content no estava del tot, però de satisfet estava molt. De fet, la colla va lluitar fins al final, vam gastar les 6 rondes que hi havien i al final ens van portar el premi. Nota. Un 7. Un 7. Molt bé. Per tant, deures pendents també, que això és important. Per què la jove surt de 4 a 9 amb l'agulla? Després de l'experiència, no, que també vam tenir al Catllà amb el 5 de 9, vam pensar que igual, perquè vam detectar certs problemes dins entre el que seria el nucli tersos, el lligam que hi havia, doncs vam decidir que poder sortir del 4 a 9 amb agulla després dels assajos que havíem tingut era la millor idea i que podríem resoldre-ho bé i agafar esbrancida per després afrontar el 3 de 10. L'Aire deia, potser va haver-hi, com dir-ho, acceleració. La jove surt primera, ja sabem el que representa per una colla de Tarragona sortir primer en una diada, que és puntualitat britànica màxima. Això va ser contraproduent? Podria ser, de fet, també vam mirar, no?, quan vam muntar la pinya, vam veure que eren menys persones de les que esperàvem, segurament perquè no tothom havia arribat a les 12, 12 i quart. I poder ser primers, intentar sortir a l'hora, hi ha molts inputs que fa que poder al camp no el tinguis del tot a puesto, no? I que tinguis aquell nerviosisme que no pots tindre un castell que estàs estrenant per la primera vegada aquesta temporada. Castell de 10, què li va passar? A veure, el castell de 10, nosaltres teníem molta confiança perquè els assajos havien anat prou bé, però quan va estar pujant el castell, allò que dos estava a punt de col·locar-se, vam detectar també certs fallos, també d'encaix entre folres, manilles i quarts, i crec que Gorka intel·ligentment va decidir tirar avall el castell. L'Aina destacava el fet que el vau poder desmuntar sense que caigués, que això també és important, això sí, no? Demostra que hi ha un treball aquí al darrere. Sí, demostra que hi ha un ofici i que aquest castell està a prop i que crec que en dues setmanes podríem aconseguir portar-lo a plaça un altre cop i descarregar-lo, per què no? Pilar de 8. L'Aina destacava molt aquest pilar de 8 i que els pilaners es van posar la colla a l'esquena i es va demostrar perquè la celebració posterior va ser fantàstica. Sí, a veure, després d'estar lluitant tota la diada, d'un dels tres castells que estàs portant inèdits en aquesta temporada, al final, a última ronda et surti, és un regal per la colla, no? I tots ho sabien perquè ho havien donat tot i al final es van portar un premi. Jandro, pesa molt Sant Fèlix? Pesa molt... Espera, vaig a matisar. Pesa molt Sant Fèlix per la jove? Per tot el que es parla? Jo crec que no, jo crec que no. Jo crec que ja Gorka també ho va dir, no?, que a nosaltres realment no ens pesa tant, però sí que sabem la importància d'anar a la plaça Sant Fèlix. I crec que ho vam demostrar portant els tres castells que encara no havíem estrenat aquesta temporada. Però jo crec que no ens pesa, tant com podria passar amb altres colles que porten tants anys anant, no?, i que volen, bueno, que poden tindre aquest... Aquell nerviosisme, no?, amb altres castells per estrenar. Tu no tenies la sensació que la colla estava nerviosa per estar davant d'un dels grans escenaris del món casteller? La jove està acostumadíssima a estar en grans escenaris, eh? Però no sé si... al futbol això se li diu el miedo escénico. Jo crec que més que nerviosisme encara ens falta una miqueta de maduració a cap, no?, de portar tres castells que volies estrenar i anar amb la tranquil·litat d'estrenar-ho més que de la plaça. El que ve ara?
El que ve ara és molt important per a la colla jove. Més enllà de la Diada Nacional, que també és una diada important, ens presentem el primer diumenge de festes i a Santa Tecla. A veure, el nostre objectiu és clar. Volem portar segurament els mateixos castells. Bueno, primer, analitzar quins són els problemes que vam detectar, com els podem solucionar i a veure si en 2 setmanes podem trobar la clau per poder descarregar aquests castells. Però a priori seria el cartell que ens agradaria portar a la dia del primer diumenge. O sigui, entre primer diumenge i Santa Tecla he de pensar 3 de 10 en folre i manilles, 4 de 9 amb l'agulla, 9 de 8, 5 de 9 en folre, pila de 8 en folre i manilles, a banda dels castells bàsics de 9, evidentment, i no sé si em deixo algun castell, el 2 de 9 en folre i manilles entraria aquí. A veure, és un castell que estem assajant, que no ho deixarem a banda, però sí que és veritat que encara li queda una feina a fer dins el local d'assaig, i que veurem si en alguna diada de Santa Tecla o més endavant el podem encabir. Molt bé. Els altres els anem repartint en les dues diades? Sí, ja veurem, encara ens hem de reunir, analitzar Sant Fèlix, de fet, veure els assajos que tindrem i si tot va bé, doncs segurament podrem veure tots aquests castells. Molt bé, doncs Jandro, també t'agraïm que hagis estat avui amb nosaltres fent aquesta anàlisi ràpid i sintètic sí. d'aquesta dia Sant Fèlix i apuntant. Queden clars els objectius de la jove, jo crec que segurament no teniu tan clar i sabeu per on passa que ho hem pogut explicar així ràpid i fàcilment, que és el més important. Molta sort, Jandro. Merci. Gràcies. Gràcies al Jandro, és un dels adjunts al cap de colla de la jove de Tarragona. Encara ens queda una colla, les joves de Valls, ara tot seguit. Parlem amb un dels seus representants, igual que hem fet ja amb la colla vella i amb la colla jove de Tarragona. Encara hem de repassar una colla de la Diada de Sant Fèlix 2019, la colla Joves, Xiquets de Valls. Per això està amb nosaltres en Jordi Pallarès, ell és un dels membres de l'equip de canalla de la colla Joves. Com estàs, Jordi? Benvingut. Bé, bona tarda. Escolta'm, amb l'Aina estem repassant avui, com s'ha comprat una llibreta nova, avui estem repassant tot el que s'ha apuntat. Et sembla que repassem l'actuació, la tornes a veure amb l'anàlisi de l'Aina? Jo, per mi estupendo. Va, Aina, colla Joves, Xiquets de Valls. Vinga, doncs, si hi ha una colla que li agrada Sant Fèlix, és les Joves de Valls. I les Joves de Valls hi va anar a totes. Va sortir amb el 2 de 8 sense folre, aquest castell, que va fer una autèntica exhibició. Si unes hores abans havíem vist, uns dies abans havíem vist un altre castell perfecte, aquest, sens dubte, també ho va ser. Fan l'aleta i jo crec que des de la traspassada tots vam tenir aquella sensació de que aquell castell el descarregaven, la sensació de control, la sensació... L'únic, els terços es van estirar una miqueta, però crec que és de justícia divina que Fede Gormaz pogués descarregar aquest castell. Després, hi anaven a totes, i van atacar el 3 de 9 sense forra. Què va passar? La canalla no ho va veure clar. I va fer marxa enrere quan el castell tenia molt bona mida. Però hi tornen, i tornen, i el castell segurament no amb la mida tan perfecta, fan un dels millors intents que ha vist el món casteller. La factura que paguen és caríssima. I van sortir de plaça només amb un castell. Doncs això és el que li va passar a la colla Joves a la Diada. Jordi, els hi hem preguntat els mateix, als altres companys que han estat aquí, on estaves tu. Nivell de satisfacció de les joves, de 0 a 10, 0. Gent satisfet, 10, molt satisfets. Jo crec que no ens podem posar més d'un 5, és a dir, el 5 te'l dona el 2 de 8. Després sí que li dones a la plaça el que vol, no? Que és el 3 de 9 sense forra, i intentes fins a l'últim moment intentar sortir de plaça d'una forma digna. No pots, doncs t'has de posar un 5 pelat per haver fet el millor castell de la jornada, però ja està. Correcte. Escolta'm, és passar de l'eufòria a, no sé, a la tristor, no sé si dir desil·lusió, no sé quina paraula utilitzar, però és de l'eufòria, perquè és que el 2 de 8, ara ho explicava l'Aina, va ser espectacular. Sí, sí, un 2 de 8 molt maco, o com ha dit l'Aina, el tema del Fede, que no n'havia descarregat mai, i que sembla mentida, sent el Fede no ho hagi fet, però sí que pagues la factura del 3. Et deixa tocats, la canalleta tocada, la gent tocada mentalment, intentes fer un trencaclosques amb la gent que tens allí a disposició per intentar fer un castell de nou, però al final quan fas invents amb els castells ja sabem que agafar aquest i posar-los aquí doncs potser no és la millor manera i es va veure que cap dels tresos de nou doncs, era un castell prou amb el forre, era cap castell prou solvent, ho vam intentar,
potser en un altre dia hauries dit fem el pilar i marxem. Escolta, Jordi, parlem del primer 3 de 9. El primer 3 de 9. El primer 3 de 9... Sense folre, parlem sí. De fos sense folre. El primer 3 de 9 estàvem... ens ho havíem mirat molt, els tempos, havíem analitzat com tirar-lo, qui cantava cada cosa, com ho fèiem, com ho tiràvem. Havíem treballat mentalment a la canalla o tècnicament al tronc, però es demostra que és un castell tan bèstia que sempre se t'escapa algun detallet i que al final el factor humà, si jo no sé gestionar les meves emocions a vegades, els petits també els hi pot passar i al final és això, és la gestió de les emocions a plaça. El segon? No, el primer. Sí, dic, però i el segon? Ah, el segon amb els canvis obligats i llavors a part que la Diada de Sant Fèlix te marca molt perquè només tens dos peus, havies fet un intent, potser aquell peu no estava perfecte, el podries haver baixat, però llavors potser ja no el tornes a lligar igual de bé i ja perds l'oportunitat de tirar el castell. És a dir, la plaça o, en aquest cas, les normes de plaça també et posen una pressió afegida que és que has de fer amb un peu o amb dos, llavors te limita molt. El segon, va arribar, jo crec que molt lluny. Sí, ja l'estem veient. Tot i que no estava tan bé com el de l'assaig. El de l'assaig crec que hauria anat millor i el primer també crec que hauria anat millor. Però, com que els castells tenen aquestes coses, és l'intent que ha arribat més lluny i que hem vist. Jordi, per tot el que m'estàs explicant, tinc la sensació que la feina de les joves a partir d'ara no serà tant d'assaig, que ho serà, evidentment, com de coco. És una feina de recuperació mental a tots els nivells de la colla, és a dir, tant els petits com els grans. És a dir, la gent surt de Sant Fèlix amb una sensació estranya i això s'ha de recuperar com sigui. És a dir, fins ara portaves un bagatge impressionant, no havies arriscat en excés, t'havia sortit allò tot bé, 3 de 9 a cada plaça, havia anat tot bé, ara toca dir, nois, que tampoc, és a dir, que no s'acaba aquí. Ara queden 2 mesos per intentar fer el millor Sant Úrsula de la nostra història. És a dir, marquem-nos objectius ambiciosos, 2 mesos de recuperació, 2 mesos de treball, i jo em penso que és el camí cap on hem d'anar. Sí, perquè fixa't, Jordi, ara hem de recuperar mentalment a tots, tots, absolutament tots. Nosaltres que ens ho mirem tots des de fora, la sensació que tenim és que les joves estan molt a prop del 3 de 9. Sí, és curiós, sí. Però és curiós aquesta doble sensació, la vostra interna i la nostra externa, amb l'Aina ho parlàvem, és que estan molt a prop. Jo crec que només porto 20 anys fent castells. Només? Més els de canalla. I jo crec que mai havia vist el que estic veient amb aquesta colla. Per tant, si jo no hi confio, no sé qui hi confiarà. I si els inputs que m'arriben de fora, o tant a plaça després de la Diada com ara vosaltres, m'esteu dient això, potser és que també ens ho hem de creure més del que ens ho creiem. Aquí està el tema. Per això dèiem que segurament l'aspecte mental en aquesta colla jove serà molt important en aquesta recta final. Escolta'm, ara les joves té la Diada Nacional. Alguna sorpreseta ens heu fotut en alguna Diada Nacional, eh? Sí. La decisió no és meva. Clar. I no sé com arribarem a la vigília, no a la Diada. Bueno. I ara veure com aquesta setmana de treball que tenim, dissabte tenim castells a Montblanc, sí, a veure com ho encarem, els castellers que recuperem, o sigui que eren només cops, és a dir, cap lesió important, cops, però veure com ho recuperem d'aquí al dissabte i després ja encarar la vigília. Et faré una última pregunta personal per Jordi Pallarès, que porta molts anys fent castells, que tancarà els ulls, que pensarà en la Diada de Santa Úrsula i que m'agradaria que m'expliquessis. He tancat els ulls i he somiat que la colla joves, la Diada de Santa Úrsula 2019, feia aquests 3 castells. 3. Uf. Jo és que tinc el 5 de 9, que és un castell que hi tinc un tema personal des de l'any 2006. Per sort, el 2008 el castell em va tornar al favor, que és un tema familiar que teníem allà obert. El vam tancar. Vull repetir el 2 de 8 net. Molt bé. I el tercer, el C. I el tercer, l'ideal seria, clar, el monstre aquest que tots sabem que és el 3 net. Si no fos el 3 net, per lo que sigui, perquè no hem recuperat X mentalment, perquè les proves, el castell ara ha agafat un mal vici, perquè això a vegades els castells te passa, tens un castell sí. I la setmana següent dius és que no el lliguem igual. Vale, doncs el 4 net i pila de 8.
però entre 4 i 3 estaria la cosa i Pilar de 8. Molt bé. Com que no sóc cap de colla, la decisió no, serà meva. Per això li he preguntat a ell, per això li he preguntat. Jordi, t'agraïm que hagis estat avui amb nosaltres al Finet i pel mig, reflexionant després d'un dia difícil. Molt bo, millor Castell, però difícil per la continuïtat. Molta sort en aquesta recta final de la temporada. Moltes gràcies. Gràcies a en Jordi Pallarès, ell, un dels membres de l'equip de la canalla de la Colla Joves. Ràpidament, després de l'Aina, que ens ha dibuixat com ha anat aquesta dia a Sant Fèlix, també amb el Quico tenim el castellòmetre. Després d'aquesta anàlisi exhaustiva de la diada de Sant Fèlix, amb el que va veure l'Aina i sobretot també amb el que ens han explicat els protagonistes d'aquestes tres colles, Aina, també és interessant saber quina valoració i quina reflexió en fa en Quico Domènech. Exacte, a veure què és allò que li ha agradat o no li ha agradat, aquelles coses que ens explica, doncs que ens ho digui. Sí, el que passa és que avui ens deia, no, avui no sé si faré, m'ha agradat o m'ha agradat, o estic content i no estic content. A veure, Quico, matisa'ns això. M'ha agradat, no m'ha agradat, estic content, no estic content, com va això avui? Bona tarda. Hola. És que van passar tantes coses a Sant Fèlix. Les emocions van ser tan intenses, tan eufòriques, tan positives com negatives, que em sembla que és bo posar-hi calma i clar, dir que no m'han agradat algunes coses, home, és cert, per exemple, alguns intents fallits no m'han agradat, però crec que s'ha valorat que aquests intents, s'ha de valorar que aquests intents es portessin a plaça per la valentia de les colles, pel compromís de les colles amb aquesta diada en concret. Per tant, crec que dir no m'ha agradat, per això us he demanat avui, no em feu dir si m'ha agradat o no m'ha agradat. En tot cas, puc dir-vos les coses que m'han deixat content, que d'altra banda són òbvies, que són dels objectius que les colles porten a la plaça, els que van aconseguir. Va, doncs vinga, va. Estic content per... Estic content pel 4 de 9 carregat de la Colla Vella, estic content pel 2 de 8 sense folre de la Colla Joves, estic content pel 3 de 9 amb el Pilar i el Pilar de 8 dels Castellers de Vilafranca, i estic molt content pel Pilar de 8 de la Jove de Tarragona. Són part dels objectius que s'havien plantejat en aquesta idea que es van aconseguir, en el cas de la Vella, a mitges, i aquí ens permet entrar al que no em deixa tan content, que és, insisteixo, aquest Sant Fèlix jo crec que cal valorar-lo també pel que fa als intents, tot i no haver-se assolit. Però, evidentment, doncs no em deixa content que la Colla Vella només deixés encarregat el 4 de 9, no em deixa content els intents de 3 de 9 sense folre de les Joves de Valls i que la diada s'acabés com s'acabés només amb un castell, no estic content de que els Castellers de Vilafranca no descarreguessin el 4 de 10 i que vegéssim un 4 de 9 sense folre molt tendre, i no estic content ni tampoc pel fet de que el 4 de 9 amb el Pilar de la Jove i el 3 de 10 de la Jove també es vegessin molt tendres a la plaça de la Vila. Però jo no sé si estareu d'acord, però els castells, les diades, es poden comptar pels resultats, però em sembla que cal posar en valor aquests intents per la feina que hi ha al darrere, sobretot els patis d'assaig. És evident que les quatre colles anaven a Sant Fèlix amb moltes hores d'assaig al darrere i que segurament remuntar aquests errors, aquests castells que han quedat en intents, remuntar la moral per la il·lusió que havia dipositat en aquests castells, doncs en alguns casos pot costar més que en d'altres, però que és una cosa que s'ha de gestionar. Per això, evidentment, no podem estar contents. Però em sembla que els patis d'assaig es vegin proves serioses de 3 de 10, com hem vist a la Jove de Tarragona. Proves serioses de 4 amb el Pilar, com hem vist a la Jove de Tarragona. Proves serioses de 3 de 9 sense folre, com hem vist a les Joves de Valls. O proves de 4 de 9 sense folre de la Colla Vella són coses que també cal valorar en aquest Sant Fèlix. Molt bé, Quico, escolta'm, una curiositat, ja per acabar també amb la teva secció del castellòmetre, la sensació també que ens deixa és que hi ha deures encara per fer, però deures que podrien estar a prop, no? Jo crec que sí, en alguns casos més que d'altres, probablement, i aquí va molt en funció de com remunten la qüestió psicològica a les colles, però jo crec que hi ha alguns d'aquests castells els podem veure relativament aviat, les diades que venen ara, des de la vigília de la Diada Nacional, el 10 de setembre de la setmana que ve, primer diumenge de festes, Santa Tecla, és a dir, aquest mes de setembre hi ha prou cites potents, molt potents diria jo, com perquè alguns d'aquests, alguna d'aquesta feina que s'ha vist al pati d'assaig i que per Sant Fèlix no es va poder veure bé, sí que la puguem veure durant aquest mes de setembre. El calendari ja està a favor, ara falta que la sort hi acompanyi. Efectivament. Em queda una última pregunta, perquè ara parlarem d'un castell amb l'Aina. Tenim un racó de la tècnica avui especial amb l'Aina. Tu creus que aquesta temporada 2019 veurem el 3 de 9 sense folre? Jo el que crec és que ens hi estem acostant cada cop més. No, Quico,
O sigui, fem el mullòmetre. O sigui, mullòmetre. Això, vinga, o sigui, Quico. Perquè ara has fet una mica, no has fet massa mullòmetre, fins ara. O sigui, tu creus que aquesta temporada veurem com a mínim carregat el 3 de 9 sense folre? Se'm fa difícil de dir, no és que no ho vulgui. Jo vaig veure l'assaig fins a l'aixecador, jo era el local de la Colla Joves. Quico, mullòmetre. Deixa'm dir, ho argumento. Jo aquell assaig vaig dir, ostres, aquest castell realment el veig possible. Si la Colla Joves, en aquest cas, que és qui enguanti la feina més avançada, insisteix amb la feina, insisteix, jo no ho veig impossible. És que és un estratega. Quico aquest tio ho sap, eh? És una estratega que havia jugat... No, no t'ho ha dit, eh? No sé què ha dit. No ho sé. Val. Sé. No, val. Considera això, l'Aina ens ho explica. És un castell difícil. No, per pilota, eh, Quico? És un castell dificilíssim. Val. Com el 2 de 8 també ho era, i al final es va vèncer. Però quantes proves es van fer a plaça abans que no arribés? De 3 us de 9 en portem 6. 7, 6 o 7, no em recordo ara. Per tant, potser en falten uns quants més. Val. Jo diria que ens hi estem acostant, serà aquesta temporada o no, però en tot cas, si no arriba aquesta temporada, és bo que el tornem a veure, perquè ens hi anirem acostant. Quico, moltes gràcies i disfruta de tot. Moltes gràcies a vosaltres. Vinent, Vinga, gràcies, adéu. Quico. El Quico Domènech avui amb el castellòmetre i amb el no mullòmetre, al final, no cal dir-ho, perquè no s'ha mullat. Però Aina, amb tu volem avui fer un record de la tècnica especial. Hem agafat els últims intents de 3-us de 9 sense folre. Els de les joves de l'altre dia, el de la vella del concurs i l'últim dels castellers de Vilafranca. Els que han arribat més lluny, et diré, Carles. Val, sí, perquè correcte. És veritat que n'hem vist algun més. Sí, perquè Santa Úrsula de l'any passat també se'n van veure, però no està posat aquest, eh? Per tant, hem agafat els últims que han arribat més lluny, que són de tres colles diferents, i els volem analitzar. El racó de la tècnica, el 3 de 9 sense folre. A veure si l'Aina es mulla. El Quico no, a veure si l'Aina es mulla. Doncs repassarem aquests 3-us de 9 sense folre, alguns dels últims que hem vist, i començarem, Aina, per un dels castellers de Vilafranca de l'any 2005. Imatges, ja veureu, més vintage, eh? Ja tenen una altra textura. Efectivament. Doncs vinga, va, som-hi i l'analitzem. Aquest 3 de 9 té una combinació una mica especial, eh? En aquella època els coneixereu a tots, eh? Toni Bach, aquí tenim el Gatsby, el Chayu, són els terços d'aquest castell, i té una composició, doncs això, eh? D'estructura lleugera i pesada, perquè en aquella època eren terços o quarts de castells de 9, per tant, bueno, entre terços i quarts és aquesta estructura, eh? Una combinació també lleugera tapardant, i mireu que lenta va la canalla, és a dir, com es prenen el seu temps, per què? Perquè els deien que els hi donava molt de moviment i que la volien pujar molt pausada, eh? Tot i així, ja arriben els dosos, eh? L'intent és molt bo, eh? Aquí es col·loca l'aixecador, estan a punt d'entrar a l'aixecador i està molt apropet, molt apropet, i aquí, just arribant a 600, es trenca. No arriba ni els dosos, just a l'esquena de 600, s'acaba trencant. Aquest és el que volíem veure dels castellers de Vilafranca, amb aquesta canalla més lenteta que ens explicava l'Aina, eh? Amb aquestes particularitats del tronc, sobretot dels pisos inferiors. Anem al de la Colla Vella del concurs del 2016. El recordareu molts de vosaltres. És aquest. Mira, la Colla Vella fa... Et diria que el que fa és pujar uns segons, perquè l'estructura que tenen de dalt ja els hi serveix la que es fan servir normalment per fer el 3 de 9 amb folre, i llavors eliminen aquest forre i afegeixen uns segons. D'entrada l'agafen molt més tancat ja que el que hem vist anteriorment, eh? El veureu molt petit, bueno, o més tancat de mida, perquè ells sabien que se'ls hi obria molt. De fet, aquí ja es comença a obrir, després s'accentua encara més, aquí l'alçada de 600. Lo mateix, utilitzen una mica aquesta mateixa composició, utilitzant sobretot, jo diria, que uns terços, en aquests cas, ja més experimentats en castells de nou, tot i que estan acostumats a anar agafats, en aquest cas van sueltos, però n'han fet molts de sueltos. Després, el pis de 600. Aquí es comença a tancar, ja ho veureu, amb l'arribada de canalla es va tancant molt. Per què? Perquè baix s'està estirant moltíssim, eh? Ja ho veieu, eh? Aquí aquesta alçada de terços, sobretot, està agafant molta amplada. Arriben els dosos, la canalla ja va a un altre ritme totalment diferent, eh? Està arribant l'aixecador, i quan l'aixecador és pràcticament a dalt, just aquí, a punt de llançar el peu per fer la passa, el castell es trenca per aquest pis de terços. Doncs aquest és el de la Colla Vella del concurs 2016, i ja que hem vist castellers de Vilafranca i Colla Vella, tornem a veure l'últim, ja l'heu vist, però el tornem a veure, aquest de la Colla Joves de la Diada de Sant Fèlix.
Les joves, ja ho sabem, que fa una enginyeria pròpia, afegeixen agulles, és a dir, la pinya en si ja la dissenyen d'una altra manera. L'agafen més obert que, per exemple, el que hem vist de la colla vella, eh? Una mida ja més ampla, amb la pujada dels terços ho veurem. Fan una combinació, una mica com els castellers de Vilafranca, eh? Amb terços i quarts de castell de nou. Una estructura també molt lleugera, molt, molt lleugera, especialment de 15 en amunt, molt petita i una canalla, jo crec que pràcticament microscòpica. La canalla que normalment fa els castells de nou, tota baixada un pis. L'Oleguer que estava fent de d'això va a dosos. Per tant, canalla molt petiteta, molt. Què fan? Pugen tots alhora. La canalla puja pràcticament alhora. De fet, els veureu arribar i l'aixecador arriba abans que els dosos, fins i tot. Eh? Ho veieu? L'aixecador és el primer que arriba. Està allí ja pràcticament col·locat i els dosos ja arriben i es col·loquen. A punt d'entrar l'aixecador i llançar la cama, en aquest cas arriba a llançar la cama, el castell acaba caient entre quarts i quins. Efectivament, doncs els heu vist les particularitats de cadascun d'aquests tresos de nou sense folre que hem vist durant els últims anys, els que han arribat més lluny, com ens explicava l'Aina. I era interessant aquest racó de la tècnica, avui especial, analitzant cadascun d'aquests castells. T'ho pregunto el mateix que el Quico, no? No cal, però jo crec que hi som molt a prop. Més a prop segurament que mai, Carles. Més a prop que mai. Com m'agrada aquesta expressió. Se'ns posen fins i tot els pèls de punta. A veure qui el farà per primera vegada el tres de nou sense folre, aquest mite dels castells. Déu-n'hi-do, eh? Tot el programa gairebé dedicat exclusivament a la Diada de Sant Fèlix, eh? Però han passat altres coses també del cap de setmana i ho hem de repassar, no? Sí, crec que és interessant doncs, explicar una mica la resta de coses que han viscut. Torredembarra i també sempre a Sant Pau hi havia castells. Ho repassem. Som. Va, vinga. La Diada de Sant Fèlix del passat divendres ha deixat pas a un cap de setmana de baixa intensitat a les places, com a mínim al Camp de Tarragona. La diada més destacada al territori ha estat una de tradicional, la de la Festa Major de Santa Rosalia a Torredembarra, que va tenir en el 4-8 dels xiquets de Tarragona el millor castell vist a la plaça de la Vila Torrenca. Un castell que va servir per redreçar una actuació dels matalassers que havien començat malament, amb un intent de 3-8 a la primera ronda, i en la que van optar per descarregar castells de la gamma alta de 7, que haurien de ser el principal objectiu, amb un pis més, en les properes festes a Santa Tecla. Les sensacions segueixen sent bones, igual que ho eren abans de Sant Magí. Esperem que aquest cop els resultats siguin millors, que crec que és el que hem vingut treballant des del març. Òbviament, els castells no regalen res, però crec que quan hi ha la feina darrere, tard o d'hora, els resultats arriben i espero que aquest primer diumenge de festa sigui el definitiu, tot i que és molt possible que abans del primer diumenge de festes, per l'11 de setembre, intentem avançar algun altre castell dels que volem portar per Santa Tecla. I qui més satisfets van sortir de plaça van ser els locals, uns nois de la torre que van tornar a mostrar a plaça el seu domini sobre el 3-7 per sota, un castell que només ells i els castellers de la Sagrada Família han descarregat aquesta temporada, les dues colles en un parell d'ocasions. Un castell que és a la camisa blau cel van haver de suar, però que juntament amb el 3 i el 4-7 amb l'agulla conformen la millor actuació del que portem d'anys, d'uns nois que encara tenen reptes pendents en el que queda de temporada. Tot depèn de la colla, és una cosa que ja els hi dic. Clar, vam sortir del quadre també, amb una diada estupenda, i jo vaig dir, bueno, doncs a partir d'ara la colla ja començarà a rebufar, podrem portar castells de 7 i mig fora, això no ha sigut així, no hem pogut evolucionar, ara espero que d'aquí també, puntuant per al concurs, que és una cosa que també a la colla també els dona ímpetu, pues intentar portar a la plaça de la verdura coses com el 5 de 7 que no hem pogut portar avui. A veure si arriba, ojalà. La diada la van completar uns nens al Vendrell que, recent tornats a les vacances, van apostar per castells de 7 pisos, amb el 2-7 com a millor castell. I també va haver castells a les festes de la Unió de Sant Pere i Sant Pau, on la colla local va actuar finalment en solitari. Els de la camisa verda van aprofitar per rodar castells de 7 pisos, com el 3 i el 4-7, i el 4-7 amb l'agulla en la primera actuació després de Sant Magí, a l'espera de tornar a enfrontar-se amb els castells de 8 ben aviat de cara a Santa Tecla. Tenim uns objectius clars que es poden anar assolint d'aquí fins a Santa Tecla. Podem anar rubricant castells ja executats com és el Pilar de 7, a veure si el podem fer abans, però la idea és arribar a Santa Tecla amb els màxims de castells de 8 i mig que puguem considerar, a banda, evidentment, de la clàssica, i poder constituir doncs, una diada magnífica amb tots aquests castells. Una diada en què també havien d'actuar uns xiquets a Vilaseca, que es van veure obligats a renunciar-hi en el darrer moment.
Doncs això és el que ha passat durant aquest cap de setmana. També altres diades, com aquesta de Santa Rosalia a Torredembarra, o la que tenien els castellers de Sant Pere i Sant Pau en aquestes festes de l'Associació de Veïns de la Unió. Per cert, que hem recuperat l'altre concurs, una de les seccions habituals del programa. A veure com ha anat això de les preguntes i respostes. Jugueu a casa, també. Ja ho sabeu, jugueu a casa. Aprofitant que estàvem a Torredembarra, i a duel, xiquets de Tarragona, nois de la Torre. Molt bé, a veure com ha anat això. A veure qui ha guanyat, a veure qui ha guanyat. Primera pregunta, temporada 2018. Quin va ser l'únic castell de gamma extra que es va descarregar totes les vegades que es va intentar el 2018? 9 de 8, 4 de 9 sense folre o 4 de 9 amb folre i agulla? El 4 de 9 amb l'agulla? El 9 de 8. La resposta correcta és el 4 de 9 sense folre. Segona pregunta, història dels castells. Quina colla va ser la primera en fer pujar una dona a un castell de nou? Joves de Valls? Terrassa, perdona, Terrassa. Jo te diré la Vella de Valls perquè algun llibre ho posa, però a Tarragona també hi ha històries de noies castelleres, eh? La resposta correcta és la Joves de Valls. Tercera pregunta, concurs de castells. En quina edició del concurs van participar per primer cop quatre colles de la ciutat de Tarragona? 86. És el 92. La resposta correcta és 1992. Quarta pregunta. Places castelleres. Quina població té més places de 10 pisos? Tarragona. Tarragona. La resposta és Terrassa, 3, Raval de Montserrat, Plaça Vella i Parc de Sant Jordi. Cinquena pregunta. Món casteller. Quina és l'única colla del món casteller que no llueix l'escut a la camisa? No ho sé. Que no llueix l'escut. No ho sé. No. No tinc ni idea. Que no llueix l'escut a la camisa. Bordegassos de Vilanova, per dir alguna cosa. La resposta correcta és els Bordegassos de Vilanova. Dels Bordegassos de Vilanova, efectivament. L'he encertat, eh? Sí, sí, que no té escut i els botons de la camisa negres, sempre, és la camisa dels Bordegassos de Vilanova. Estem a punt d'anar a la tertúlia, però li hem dit a Àlex, escolta'm, abans d'anar a la tertúlia, Àlex, passa't un moment, home, pel plató, que volem saber com ha anat això de les xarxes i l'enquesta del Finet. Àlex, com estàs? Benvingut. Què tal? Com esteu? Molt bé, com ha anat això? Com Sant Fèlix? Ja no ens en recordem. Ja fa dies, no? Jo no me'n recordo. A més, amb el que ve ara, imagineu-vos. No, bueno, aquesta setmana al Camp de Tarragona com a mínim descansarem una mica, però de partir a la següent ja de tot, tenim de tot. Sí. I nosaltres hem volgut saber què podem veure d'aquí a final de temporada amb una cosa molt concreta. Hem parlat molt avui, per exemple, del 3 de 9 sense forra arran d'aquests intents de les Joves de Valls, i nosaltres també hem volgut parlar del 2 de 9 sense manilles perquè també es va dir i es va parlar molt que la Vella l'està assajant i que el podria haver portat ja a Sant Fèlix. De cara a final de temporada, d'aquí, d'això anava la nostra enquesta d'aquesta setmana. Quin creieu dels dos grans castells que, bueno, el 2 de 9 sí que l'hem vist carregat però no descarregat i el 3 de 9 no, podrem veure o podríem veure aquesta temporada com a mínim carregats? Està molt igualadeta la cosa, eh? També últimament portem unes enquestes molt igualades. 34% creu que veurem el 3 de 9 sense forra i el 32% el 2 de 9 sense manilles. Hi ha un 20% d'optimistes de mena que creuen que els veurem els dos carregats com a mínim aquesta temporada. Hi ha un 14% que diu que de moment aquesta temporada encara no, ni l'un ni l'altre. Per tant, veurem. Sobretot sembla que les colles de Valls són les que estan apretant, estan treballant amb més insistència aquests dos castells. Veurem si alguna de les dues pot arribar a portar-ne algun, o fins i tot alguna de les dues pot portar els dos castells a plaça. Veurem què és el que passa. Molt bé, doncs així l'enquesta, no s'ha mullat l'Aina, però... Tu has votat? No, jo no he votat, que no tenia temps de votar. Yeah. No tenia temps. Què més, Àlex?
Més coses, res, una coseta més, avui serà molt ràpida. A les xarxes, i és una cosa que no hem vist aquesta setmana a les xarxes, que fa setmanes que ho vam veure, però ens ho hem volgut guardar per aquest inici de setembre. Aquí veieu, és un tuit del Carles Castillo, diputat del PSC a la demarcació de Tarragona, en què se'l veu a ell a l'atril del Parlament, defensant una pregunta parlamentària o responent en una pregunta parlamentària, amb el polo posat dels castellers de Sant Pere i Sant Pau, i posa la colla castellera de Sant Pere i Sant Pau a l'atril del Parlament com ha de ser. S'ha de dir que Carles Castillo té camisa dels castellers de Sant Pere i Sant Pau i va habitualment a les actuacions i als assajos de la colla cooperativista. Nosaltres què volem fer a partir d'això que hem vist del Carles Castillo? Llancem un repte. Llancem un repte als diputats que són alhora castellers, que pertanyen a alguna colla castellera, en concret els del nostre territori, que els coneixem i els podem posar nom i camisa, però també els de la resta del país, diputats que siguin d'una colla castellera. Feu com el Carles Castillo, pugeu un dia amb una samarreta, un polo queda, potser queda més de Parlament, queda més boniquet que no una samarreta, potser queda més boniquet. Això t'he vist bé aquí, Àlex, eh? Molt bé. Per tant, pugeu. Escolta'm, Carles Castillo ho va fer, per què no altres... O sigui, quan facin una intervenció amb el polo de la colla. Un dia que puguin anar amb el polo de la colla. Molt bé. Ara em venen al cap, Raquel Sans, també amiga del programa, per exemple. Eusebi Candapadrós, Albert Batet, exalcalde de Valls i diputat de Junts per Catalunya i també de la Colla Vella. Per què no? A veure si ens ho feu i ho pengeu a les xarxes i ho podem posar aquí. Podríem fer un hashtag diputats castellers o castells al Parlament, alguna cosa així. En la mateixa línia també us he agafat una altra, perquè ja que demanem a diputats, perquè potser podríem demanar conselleres i tot, perquè vam veure l'Àngel Chacón a la festa major d'Igualada parant un pilar de 4 al pis de segons amb els moixiganguers d'Igualada. També ha estat dels moixiganguers d'Igualada l'Àngel Chacón i ja ho posa, gràcies moixiganguers, sou la meva colla. Doncs, consellera, si vol fer alguna aparició també a l'atril del Parlament o on sigui, ja l'hem vist, La disculparem si no ho fa perquè ja l'hem vist que ha parat un pilar amb la colla fa poc, però si vol entrar dintre d'aquest hashtag, diputats castellers o castells del Parlament, el que més us agradin. És el repte que llancem. Aquesta setmana ho fem ara, que és quan torna a començar amb el mes de setembre el curs polític al Parlament de Catalunya. Doncs estarem pendents a veure si podem veure imatges d'aquestes i les recollim aquí a les xarxes socials. Àlex, agafes la moto que tens tertúlia, no? Ràpidament, el Sorric, marxem avui tertúlia una mica express, anem amb una mica justos de temps, però és avui tertúlia express, sobretot de la Diada de Sant Fèlix. Doncs vinga, amb l'Àlex. Gràcies, Àlex. Fins ara. Doncs marxem cap al restaurant Sorric. Tu volies apuntar que t'agrada molt el 3 de 7 per sota de Nois de la Torre. Home, és que ha sigut tan espectacular, tan emocionant, i no ho he pogut comentar, que crec que em guardo un dia això dels 3 de 7 per sota, que estan en desús, per fer un racó de la tècnica. Doncs mira, apuntem, un racó de la tècnica. Tenim deures, encara queden molts programes i tenim molts deures. No marxeu, una pausa rapidíssima i anem a la tertúlia del Sorric. Doncs temps, com sempre, ara al Finitiv al mig per la tertúlia, aquí al restaurant Sorric, com sempre, sobre taula. Avui, com no pot ser d'una altra manera, sobre taula aquí al Sorric, dedicada a la Diada de Sant Fèlix, que és el més important que ha passat en aquest cap de setmana casteller, ja va ser divendres, però durant tot el cap de setmana casteller. I avui tenim poc temps, per tant, farem una tertúlia més o menys express, una mica més curteta que en les últimes edicions, i és per això que avui tenim a dos convidats, a dos tertulians. Tinc a la meva esquerra el Jordi Andreu, benvingut. Bona tarda, gràcies. I el David Prats, benvingut. Què tal, Àlex? Bona tarda. Jordi Andreu, et vam veure una pinzellada a l'especial 200, sí, però... Sí, no calia, tampoc. Sí, home, sí que calia. I dintre de les 10 temporades del Finet, Jordi Andreu, un dels que va començar tot això, i avui ens fa especial il·lusió també que estigui aquí al Finet i pel mig. Nois, Sant Fèlix, i com hem d'anar una mica ràpid, us demanaré, ja així d'entrada, un titular de la Diada, i no sé si n'hi ha molts de titulars de la Diada, perquè déu-n'hi-do tot el que va passar. Jordi. Així com a desconegut, diguéssim, perquè totes les altres coses que vam veure més o menys ja les havíem vist, amb diferents resultats o no, però jo crec que per mi el meu titular va ser que es pot fer, no? I parlant del 3 de 9 sense folre, que dels intents que hem vist fins ara jo crec que és el que més, tot i que el de la Vella, el concurs va arribar en una situació similar, però per mi personalment va ser el que li vaig veure una solidesa més gran potser que en altres intents. Jo per mi el titular seria es pot fer. Es pot fer. David, més enllà de les pot fer, que ara en parlarem de si es pot fer o no es pot fer. Sant Fèlix amb deures pendents, perquè hem vist que les quatre colles participants
els hi ha quedat feina. Els Casellers de Vilafranca no van poder descarregar el 3 de 10, sí que estrenaven el 3 amb l'agulla. La Colla Vella carregava el 4 net, després a la tercera ronda havia de reformular un 5 de 9 amb les baixes, no?, que van comportar, i acabar amb un pilar de 6. La Colla Joves, tot i descarregar el 2 de 8 net, un dels millors castells de la Diada, va acabar només amb un castell de plaça, i la Jove de Tarragona, tant el 4 amb l'agulla com el 3 de 10, tampoc els va poder assolir, però sí que al final, a 4:45 de la tarda, aconseguia descarregar el pilar de 8. Caldrà dir de tot. Sí, jo crec que al final les quatre colles van fer el seu paper, però caldrà veure al final de la temporada com el resolen, perquè encara hi ha coses que podem veure. Deies que es pot fer, Jordi. Abans ho comentàvem... A mi m'ho ha semblat. Vas tenir aquell punt d'aixecar-te de la cadira, sí, eh? Sí, gairebé que sí. A veure si el fan. Sí, perquè crec que li veia unes formes al castell, una solidesa que em va fer pensar que amb més treball i més recorregut, coneixent més el castell, evidentment, ara n'han fet dos intents, un desmuntat, l'altre va caure, però a base d'intents de vegades s'aconsegueixen les coses i les colles treballen i sabran quins són els punts febles que han tingut, quins no, què els hi ha anat bé, què els hi ha anat malament, i sobre això poder anar millorant-lo. Tampoc dic que pugui ser una fàbrica de xurros, de fer castell ni res, però fins ara jo crec que els intents que havíem vist em quedava una miqueta l'incògnita de dir, ostres, hem vist poca cosa fins ara per pensar que es pot fer. Jo al veure em va donar una sensació positiva de que el castell té marge de millora. Uh-huh. Atreviment de la Colla Joves, havíem vist el vídeo de l'assaig, tot i que no es volia veure, però al final, tal com està... Personalment hi vaig ser, eh? Vull dir, va ser una sensació molt forta poder veure que hi col·locaven l'aixecador. Sí que són unes altres circumstàncies, no? Estaven dintre del local, a la xarxa, no sonaven gralles, tothom estava en silenci. Una cosa és fer-lo al local i l'altra és a la plaça, al costat de 8.000 persones, amb tota la pressió que significa, al costat de tres colles. Però sí que és veritat que va donar molt bones sensacions a l'assaig per poder-lo portar a plaça. Després a plaça, doncs, les circumstàncies van canviar, sí que es va veure bastant lluny aquest castell. De fet, el millor intent que s'ha fet fins ara. Jo crec que si el continuen treballant, continuen apostant per aquest castell a la Diada de Santa Úrsula, qui sap si podem veure aixecar-lo a la mà. Van ser massa injustos els castells amb la Colla Joves, per tancar una mica la Colla Joves. Potser una mica sí, de totes maneres. Jo crec que en el moment en què van descarregar el 2 de 8 i van apostar pel 3 de 9, jo crec que era el tot o el res, no? Sí. Més amb la perfecció que ho van fer, el 2 de 8 net, vull dir que no va ser un 2 de 8 net d'aquells que perillava, no? Vull dir, va veure ells van saber que apostaven tota aquesta carta, que això descartava qualsevol possibilitat de completar una gran Diada, i així va anar. Tenien altres castells de 5 de 9, a l'agulla, però sabien que... Era tot o encara res. Encara que l'haguessin carregat. Encara que l'haguessin carregat, sí, tampoc haguessin portat la tercera ronda, sí, llavors però, ho d'una altra manera. Sí, jo crec que van apostar per aquí, jo crec que això ja invalidava qualsevol possibilitat d'un global d'actuació. Però també falta saber quines garanties hi havia en altres castells, com 2 de 9 o 5 de 9, però jo crec que era una mica clar, també és cert que és injust, i és circumstancial que no poguessin amb els dos 3 de 9 en folre, perquè enguany han fet més que cap altre. I amb molts canvis també, perquè la caiguda del 3 de 9 net va deixar fora de combat. Crec que és circumstancial que després no poguessin fer cap altre castell, no ho trobo excessivament rellevant. Van veure uns moviments i unes peces que no eren ni lògiques, però era el que havia de fer la Colla Joves en aquell moment. Anem cap a l'altra cara de la moneda, que són els castells de Vilafranca i la Colla Vella dels Xiquets de Valls. Hi ha hagut una mica de debat aquests dies de quina era millor actuació. Evidentment que per punts, si sumem els punts del concurs, és la dels castellers de Vilafranca, tres castells més Pilar, però parlant de sensacions, molta gent deia, doncs jo no canviaria, molta gent de la Colla Vella deia, no canviaria una actuació per l'altra. Quina creieu, punts a banda, si creieu que simplement pels punts ens hem de regir, doncs fora, ja ho tenim, però si no, quina us dona la sensació que és millor actuació, la dels Verds o la de la Colla Vella? Jo crec que les dues són molt bones. Sí, però quina et dona millor sensació, David? Potser els Verds, de tal com arribaven amb els tresos de 10 i també molts intents desmuntats també de 4 a 9, era el moment de sobretot recuperar el 3 a 9 amb l'agulla, ha estat molt important pels castellers de Vilafranca, i després fer la torre de 9 i fer el pilar de 8, vull dir, van acabar potser més pels aires que no pas la Colla Vella, que va haver d'acabar amb un pilar de 6, no? Però sí que és veritat que els Verds, tot i no poder descarregar aquest 3 de 10, jo crec que han sortit d'un gran Sant Fèlix, i això doncs pot dibuixar els 3 mesos que els hi queden de temporada
amb la intenció de consolidar segurament el 3 amb l'agulla, i qui sap d'aquest 4 net, que potser es va veure un intent molt fluix dels castellers de Vilafranca, el van aconseguir desmuntar, això és veritat, però aquest 4 jo crec que si el continuen treballant de cara, sobretot la Diada de Tots Sants de l'1 de novembre, té moltes possibilitats que el puguem veure per part dels penedesencs. Jordi. Jo responc el primer que preguntes. Sí. Jo per mi és un empat tècnic. És empat tècnic. Per dir-ho d'una manera, perquè és cert que punts guanya Vilafranca, és cert que el global dels tres castells per mi són millors els de la Vella, però jo crec que totes dues tenen motius per sortir reforçades. És evident que venint d'on venien, crec que surten més reforçats els verds per la seva pròpia moral interna, venen d'un any complicat i les coses costen de tirar endavant, i jo crec que van completar una gran actuació. Crec que descarregar el 3 de 9 amb agulla i després encadenar 2 de 9 i Pilar de 8 no era gens fàcil en aquell moment, en aquelles hores, amb el desgast que havia tingut l'actuació. Per tant, crec que tenen molts motius per sortir reforçats. I aquesta mena de desencís que hi ha hagut a la Vella, o que he denotat jo una miqueta a l'entorn de la Vella, jo no l'entenc gaire. Perquè que no hagin pogut acabar amb el Pilar de 8 crec que també és circumstancial, el van fer 7 dies abans, sí, per tant... És una lesió puntual d'un membre... Van estar en un quart al Pilar de 6. Van estar en un quart al Pilar de 6, però amb valor de Pilar és lògic que el Pilar de 6 val menys, però que és una... tothom sap que la Vella té el Pilar de 8, que el va fer el Catllà, i crec que sobreposar-se a la caiguda 4-9 amb 2 de 8 i amb 5 de 9, vaja, a mi em sembla... Vaja, a l'abast de... Només ho podia fer Vilafranca en els seus millors... Ara mateix, en els seus millors moments. I ara mateix només a l'abast de la Colla Vella. Per tant, jo crec que en global d'actuació crec que un empat tècnic, crec que és poc rellevant. Entenc que qui s'ho vulgui mirar i estigui molt pendent, però jo crec que les dues colles tenen motius de sobres per sortir exultants. Jo, una mica, valorant-lo de la Vella, crec que és una miqueta, entre cometes, una mica de postureig de dir sabem que podem fer més i no estem contents per això. Bé, em sembla bé, no? Però home, la Colla Vella, carregar el 4 de 9 després d'encadenar-ne durant 4 o 5 Sant Fèlix consecutius, sí, que d'algun dia s'escapi el 4 de 9 sense folre, home, tampoc em sembla normal. No s'havia escapat en tot l'any passat. Correcte, em sembla fins a cert punt normal, no? O possible amb castells d'aquesta gamma, no? Per tant, jo crec que les dues colles motius per sortir reforçats de cara al segon tram de temporada, sobradament. Sí, sí, des del 4-9. Ho heu vist a l'altre concurs, avui al Finet i pel mig, en què preguntaven quin és l'únic castell de gamma extra que es va descarregar totes les vegades intentades l'any passat. Va ser el 4-9 sense forra, déu-n'hi-do, i és culpa de la Vella, com diu el tòpic. Dels verds, tu deies, ha de marcar, o dèieu, ha de marcar el que ve de la temporada. Van estar a punt de no fer-ho, perquè després del 3 de 10, quan desmunten el 3 de 9 amb l'agulla, entenc que la cosa es veu negra. I a més a més, sortint últims un altre any, que el sorteig del Toni Bach una altra vegada va quedar últim, que això, tot el que suposa, acabar els últims l'actuació. És una reacció, quin punt creieu que és una reacció de Sant Fèlix o exportable a altres diades? No, intervé tot una miqueta, però jo crec que és tot una miqueta. És que el Sant Fèlix, intentar-ho separar, si no hi hagués un treball a darrere no hagués sortit. No? Per tant, l'únic que el treball aquest en moments de màxima pressió ha de sortir en aquests dies, no? Els dies de màxima pressió, no? I poder-se'n sortir amb un Pilar renovat, que era el primer cop que s'enfrontaven al 3 de 9 amb agulla, el primer cop que s'enfrontaven al Pilar de 8, i descarregar-lo els dos cops, tant el del 3 amb agulla com el Pilar, jo crec que això té un mèrit extraordinari, en el sentit de saber suportar una pressió de ser dels verds, de ser Sant Fèlix, de ser les 4 i mitja de la tarda, enfrontar-te amb un castell límit. Que Sant Fèlix ho has de donar tot. De fet, els anys que no hi ha concurs pels castellers de Vilafranca és la seva diada top, eh? I per tant, era el dia de lluitar fins al final, i finalment així ho van aconseguir, acabant amb un Pilar de 8, com dèiem, amb la renovació que ha suposat aquest Pilar i també amb les peces noves que incorporaven les alineacions dels castells. Per tant, jo crec que excel·lent els castellers de Vilafranca. L'exigència que es van marcar en aquesta diada. Veurem a partir d'ara aquests castellers de Vilafranca fins on poden arribar. I acabem amb la jove. Si vam dir que hi ha hagut de tot en aquest Sant Fèlix, per qui sobretot hi va haver-hi de tot gairebé, va ser per la jove de Tarragona, que va viure un Dragon Khan de diada, en què l'ambició hi era, però no sé si la pressió de la plaça, el fet d'anar a la diada, no sé què creieu que és el que li van trobar a faltar a aquesta jove de Tarragona per no complir amb els objectius claus. Evidentment, el Pilar de 8 després fa que sortis d'una manera molt diferent, si el fas o no el fas, eh? Però els objectius claus és clar que no els va acabar d'assolir la jove. Primer castell, jo crec que aquesta por escènica, ja va passar el Catllà amb la caiguda del 5 de 9, havia passat també l'any passat amb diades com Sant Magí, primer diumenge de festes, on el primer castell
sempre els hi sortia malament i això havia de que rebaixessin pretensions. És una mica el que potser li va passar a la colla jove, a diferència dels assajos que havien sortit tan molt bé, tant de 4 amb l'agulla com de 3 a 10 a plaça, doncs es van veure, no sé si afectats per la pressió que suposa anar a Vilafranca o tècnicament també algunes peces van fallar, potser del fet de córrer massa en el primer castell, que potser si haguessin desmuntat el peu ho haguessin pogut veure un altre tipus de castell. Ara dir-ho això de toro passat potser no correspon, però sí que és veritat que la jove també va aconseguir lluitar fins al final de la diada i va acabar amb aquest pilar de 8, no? Important fer un 9 de 8, també el 3 i el 4, sobretot el 4 es va veure molt treballat, aquests problemes que ha tingut sobretot moltes colles enguany amb el 4 de 9, però vaja, la colla jove haurem d'esperar el mes de setembre per veure aquests reptes. Esperem que Santa Tecla puguin assolir aquest 4 amb l'agulla, aquest 3 de 10. Jordi. És evident que quan un castell no surt, tècnicament hi ha mancances, hi ha o errors o males execucions o un cúmul de petites cosetes que fan que el castell no surti, no? A mi sí em sobta, que en l'última setmana la jove només carrega el 5 de 9 i no se n'en surt ni del 4 amb agulla ni el 3 de 10, perquè si la jove té una cosa és solvència i efectivitat. La jove no estem acostumats a que no tingui aquesta efectivitat que li ha faltat aquests dies, no? L'entorn, home, potser sí que l'entorn, com diu el David, perjudica o no els ajuda, però fer-se gran també implica aquestes coses, implica aquest aprenentatge i saber gestionar aquestes situacions i aquesta pressió, no? I aquest escenari que deu ser imponent, la plaça de la Vila el dia Sant Fèlix, no? Dèiem, ara parlàvem d'aquest síndrome del primer castell, perquè quan li ha sortit bé el primer castell, com per exemple a Sant Magí, després les coses han anat tal com ho tenia, o a Vilanova, que també fa una sortida agosarada amb el 9 de 8, tal com estaven en aquell moment i els hi acaben de sortir bé. A partir d'aquí veurem què és el que dona. Deia del peu desmuntat, molt ràpidament el David, la norma d'un peu desmuntat, creus que, per exemple, amb el 4-9 de la Vella, amb aquest 4-9 del Pilar de la Jove, que sí que no em van fer cap, però per exemple amb el 4-9 de la Vella, un altre peu desmuntat a la Vella li hagués anat perfecte per poder descarregar el castell? No sabem, No ho sabem. De totes maneres, jo penso que els castellers han de ser més vius. I a vegades penso també que un primer peu es desmunta amb certa facilitat o alegria. No? Baixem, això no està bé. Home, ets conscient que després només no tens una altra oportunitat? Perquè a vegades això passa, no? Que per una petita coseta de no res es baixa. I dius, home, per aquesta petita coseta potser després aquesta petita coseta serà una altra en un altre costat o serà augmentada, no? I crec que a vegades haurien de tenir clar, segurament ho tenen, però a mi em dona la sensació que a vegades un primer peu es baixa molt alegrement, no vull dir això, amb molta facilitat a vegades, i penso que caldria mirar-se bé millor els pros i contres de baixar un primer peu per una molt petita coseta amb el risc de que igual en el segon és o caixa o faixa. Jo a Sant Fèlix apostaria pel sistema de rondes encavalcades com el concurs de Tarragona. Pel tema de la durada, que potser el tema dels peus sí, alenteix una mica. Sí, però concurs de Tarragona també només hi ha un peu, Sí, sí, però em refereixo al fet de que quan fas un peu, que l'altra colla tiri. Crec que podria ser una bona solució perquè la diada no acabés a quarts de 5 de la tarda, crec jo. Una cosa que a Tarragona, per exemple, ja es té posat, i de fet inclús hi ha hagut algunes diades que han anat massa ràpid, que segur, sobretot quan es va començar a aplicar, recordo un Sant vam Joan, córrer massa, un vam Sant córrer Joan, massa. Em sembla que en una hora estava tot Sant fet, Joan. I veies els castellers que patien, patien per arribar al castell. Tot això és el que ens ha donat la diada de Sant Fèlix. Ara, Jordi, estarem pendents ja de Santa Tecla. Ens posarem moda Santa Tecla on? Sí, evidentment queden 15 dies, això ja ho tenim aquí. A Tarragona ja s'olora una miqueta l'ambient i a veure les colles com s'arrafan i com replantegen els objectius després d'aquest intens agost de cara a les diades grans de Santa Tecla. I a Valls, David, esperar el 10 de setembre i a partir d'aquí veurem cap on van, també veurem la colla vella, sobretot aquí a Tarragona. Vigília del 10 de setembre, veurem les colles de Valls com s'hi presenten i sobretot aquesta diada del primer diumenge de festes a Tarragona, on caldrà veure la vella, jo crec que apostarà per castells de gamma extra, veurem si serà el 2 de 8 net, 4 net, li podem demanar moltes coses a la Vella, per tant, això ens encanta. I les colles de Tarragona, important a veure els xiquets de Tarragona després de l'ensopegada que van tenir ahir a Torredembarra, si poden refer-se i almenys completar la gamma alta de 8 i qui sap fer també algun castell de 9. Ho intentarem, i tant. Més ganes que nosaltres, t'asseguro que ningú les té. És Santa Tecla i tothom hi ha de ser, i segur que els xiquets de Tarragona també hi seran. Nosaltres, Jordi Andreu, David Prats, moltes gràcies per acompanyar-nos. Nosaltres. Tertúlia avui una mica express, des d'aquí, des del Sorric. Marxem. Agenda aquest cap de setmana, també poquetes actuacions, algunes importants, això sí, com per exemple la Festa Major de Montblanc amb les joves
Aina i Carles, són aquestes diades que tenim per aquest cap de setmana. Doncs gràcies, Àlex, tertúlia avui des del Sol Ric, i hem de marxar, Aina, amb això que deia. No hi ha massa cosa aquest pròxim cap de setmana, però hi ha diades castelleres també, com aquestes, va. Sempre n'hi ha. Vinga, les festes de la Serra, amb els castellers de la Bisbal del Penedès, la Colla Joves dels Xiquets de Valls i els Torraires de Montblanc, a la plaça Major de Montblanc. Això serà dissabte, igual que també dissabte veurem castells a la Pobla de Montornès, a partir de les 6 de la tarda, amb els castellers d'Altafulla, els Nois de la Torre i els Xiquets del Serrallo. I encara una última d'aquelles clàssiques, Diada Nacional a Bràfim, el dissabte 7 a les 6 de la tarda amb la Colla Vella. Doncs són els punts d'agenda d'aquest pròxim cap de setmana a casa nostra, al territori TAC12. Nosaltres marxem, la setmana vinent, Finet i pel mig. Dimarts, Diada Nacional a Valls. Dimecres, Diada Nacional a Tarragona i altres llocs. Feina no en falta. No, tindrem moltes coses a explicar. Això serà la setmana vinent aquí al Finet i pel mig. Que vagi molt bé. Gràcies a tots. Adéu. Adéu. Gaudeix dels nostres esmorzars de Forquilla, els menús gastronòmics diaris i de cap de setmana i celebra aniversaris, comunions o reunions familiars. Obert tots els dies de l'any. Restaurant Sol Ric. Informació i reserves al 977 23 20 32 o a www.restaurantsolric.com.